Hola, hola a tots i a totes, benvinguts al taller de lectura que hem preparat per a gaudir del dia del llibre. Ja haveu vist la meva mini biblioteca, ara us presento el llibre que he escollit. Visca les ungles de colors. Està escrit per Alicia Costa, Luisa Mavisca i està il·lustrat per Gusti. És un llibre que m'agrada molt, per la història que conta i també perquè està basat en fets reals. Sabeu què significa? Que és una història que li ha passat de veritat a un xiquet. Espero que us agrade. A Joan li encanta pintar-se les ungles, sobretot amb colors alegres com ell. Quan se les pinta, li agrada molt veure que les seues mans se queden divertides i plenes de colors. Per què es pinta les ungles Joan? És ben senzill, no té cap misteri, perquè li agrada. Moltes vesprades, quan acaba els deures, Joan li demana els pintaungles a sa mare. Ella en té molts, tot una capsa. Són molt bonics. A la mare li divertís, sempre somriu i li dona un beset. La seva amiga Margarida té uns colors increïbles. Sempre que poden, es pinten les ungles junts. Verd en marró, massa trist. Groc en rosa, no! Pistatxo i taronja. Aquest sí que és una bona combinació. Un dia, Joan duia les ungles pintades d'un preciós roig carmí. Però tan bon punt va arribar a l'escola, dos xiquets se'n van burlar. Pintar-se les ungles és de nenes. Ets una nena, li van dir. Joan es va sentir fatal. No entenia res. Estava més trist que el dia que va perdre la seva pilota i li va caure un gelat de 3 boles a terra. 2 dies més tard, va parlar amb son pare i amb sa mare. El pare va mirar a en Joan i molt seriós li va dir: Joan, jo també sóc un xic i saps què? Pintem-nos les ungles. Jo vull que el taronja. Però a l'escola, al cap d'uns dies, ja eren 3 xiquets els que se'n reien i se'n burlaven. Això només ho fan les nenes. En Joan és una nena, Joan és una nena. Aleshores, Joan es va ficar molt trist. Tant com el dia en què el seu peix Manolo se'n va anar als cels dels peixos. Escolta, tu! Deixa en pau al meu amic Joan, cridava Margarida. Des d'aquell dia, Joan va començar a pintar-se les ungles només els caps de setmana. El diumenge per la vesprada li demanava a la mare que li llevés el pintaungles, fins i tot quan duia el seu color preferit. Les seues ungles ja no eren alegres, ni ell tampoc, però no volia que els xiquets es burlessin més d'ella a l'escola. Tanmateix, a partir d'aquell dia, el pare anava a buscar a l'escola amb les ungles pintades i un gran somriure al rostre, tot i que el somriure el duia sempre. La setmana següent va ser l'aniversari de Joan. Aquell any va caure en dilluns i, com tots els dilluns, Joan va anar a l'escola amb les ungles sense pintar. Li hauria agradat dur-les d'un color blau brillant. Com li agradava el blau brillant! En arribar, la porta de la seva classe estava tancada. Quan Joan la va obrir, es va trobar una gran sorpresa, la millor sorpresa del món. Tots els xiquets i xiquetes de la classe duien les ungles pintades, fins i tot la mestra. Amb les mans en alt van dir: «Felicitats, Joan!» Aquell aniversari
Margarida li va regalar un pot d'esmalt de color blau ben brillant. Tota la classe, a l'hora del pati, va jugar a pintar-se les ungles amb 1000 colors alegres, alegres com Joan. Sense cap mena de dubte, aquell va ser el millor aniversari dels seus somnis. Què més podia demanar? I conte contat, ja s'ha acabat. Jo me quedo en casa i espero que pronte ens puguem trobar en rondalles, la escola on millor es passa.